Dins de la col·lecció de quadres de la Masia, tant hi ha pròpiament els que corresponen sobretot al Joaquim de Cabanyes, sobretot amb aquestes vistes, aquests paisatges, que forma part una mica de la seva obra, el nucli central de la seva obra com a gran paisatgista que va ser, i algunes altres, com les que tenim una mica més amunt. Aquestes són aquestes característiques vistes d'arqueologia, vedute, que eren habituals d'aquestes compres que feien a Itàlia, sobretot, amb aquestes vocacions de la ruïna clàssica, en un moment que al segle XVIII el concepte de la ruïna ha començat a ser molt considerada i evocativa. Aquests normalment solen ser viatges que es compraven in situ, a lloc, o que també donen una idea del gust per a aquest tipus de viatgers. Sabem que la col·lecció en tenia alguns més, de més importants, que no s'han conservat i de mida una mica més gran, i també a sobre ja veieu que hi ha aquest altre tipus de quadres. En aquest cas és un rapte d'Europa, és una al·legoria, sobretot que segueix aquests patrons de la pintura del classicisme barroc, de l'entorn de les escoles bolonyeses, dels Carracci, Albani i companyia. Aquest tipus de mitologies és molt habitual del gust d'aquells anys, d'aquesta conformació d'un gust que podríem dir de patró clàssic. En tenim una sèrie de 6 o 7 quadres que conformen diferents episodis mitològics. Aquí en tenim un. I això també és un element important que a les famílies burgeses de finals del segle XVIII l'entrada de temes de mitologia és també una novetat, perquè en la pintura espanyola gairebé de 2 segles n'hi ha poquíssims exemples i l'entrada al coneixement de la pintura mitològica també el fa especialment interessant.